Jo no tinc cap interès a ser candidat a unes eleccions al Parlament de Catalunya, no en tinc cap. El que voldria és, fa molt de temps, recuperar la normalitat, però mentre estiguem aquí a l'exili, nosaltres hem de fer la feina que vam dir que faríem. Jo no vaig anar a l'exili per quedar-me quiet, tancat en una casa, no parlar, no moure'm. I crec que en aquest any i mig s'ha pogut veure, va fer exactament el contrari. No serà una estació d'enllaç, no ho serà, és una estació... Jo sempre espero que sigui una estació terme, sobretot en l'àmbit personal, però el que crec que és bo també és l'àmbit polític. Nosaltres hem dit que anàvem a fer una feina al Parlament Europeu, crec que tindrem, si la gent ens vota, possibilitat de fer-la. Això demana una estreta col·laboració amb les institucions catalanes, amb la societat catalana, amb el Parlament, amb el govern, amb la societat també econòmica, social, perquè hi ha molts interessos socioeconòmics en joc en aquesta Europa i, per tant,